Actualment, a les Terres de l'Ebre hi ha 43 brots actius per Covid-19, amb 19 ingressats a l'Hospital de Tortosa, Verge de la Cinta, i 3 a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. D'aquests 5 es troben a la UCI, on també hi ha 7 malalts no Covid. Això fa que actualment només hi hagi 8 un llit de crítics. El delegat del govern a l'Ebre, Albert Salvador, ha reconegut que hi ha atenció hospitalària a les UCI, però ha deixat clar que en cas que sigui necessari estan preparats per ampliar els llits de semicrítics. Tot i això, Salvador explica que no es preveu que s'hagi de reestructurar el sistema sanitari a les Terres de l'Ebre. En el model convencional de gestió hospitalària estem en un marge molt curt de maniobra, és a dir, ara ens quedaria, en el model convencional, ens quedaria un llit d'UCI disponible. Què vol dir? Que no podríem albergar 2 malalts d'UCI si fos necessari? No, perquè evidentment, com sabeu, si algú ens ha ensenyat la gestió de la pandèmia, i ho vam veure aquest any passat, és que la plasticitat, diguem, del nostre model hospitalari i, per tant, redimensionar-lo en temps rècord per acollir una capacitat molt superior a la que avui tenim de malalts intensius. Sí que és cert que també l'evolució de la pandèmia és preocupant, com us he dit, però no ens porta a concloure que ens caldrà recuperar mesures que vam fer en el passat de redimensionament i reestructuració del sistema sanitari de les Terres de l'Ebre. No sembla que anem cap aquí. Actualment, el percentatge de vacunació a les Terres de l'Ebre supera el 81%. Amb tot, Salvador ha detallat que hi ha hagut 2 brots importants a les escoles del Perelló i Ulldecona, ja controlats, i també diversos casos positius en algunes residències per a la gent gran. Amb aquestes xifres a la mà i davant la proximitat de les properes festes nadalenques, Salvador ha fet una crida a la prudència i a reduir les grans trobades. Vull traslladar preocupació i responsabilitat, però no alarmisme. Ens preocupa perquè entrem en una època de Nadal i de festes que tradicionalment pues, incrementem el contacte entre grups, entre persones, i per tant això és letal per a contindre la pandèmia. Per tant, jo aquí sí que demano sensatesa i coneixement i intentar contindre el màxim possible aquestes trobades multitudinàries, inclús jo m'atreviria a dir de los dinars d'empresa, sopars d'empresa multitudinaris, pensem que avui no és el més sensat. D'altra banda, el delegat del govern a l'Ebre ha avançat que dijous es reunirà la Comissió Bilateral Estat-Generalitat, una trobada on s'han de detallar les actuacions i el calendari per iniciar el moviment de sorres per evitar que nous temporals afectin el trabucador, la Marquesa i Buda. Esta setmana tocarà per part de l'Estat també compartir amb la Generalitat una miqueta quines seran les actuacions que se'n poden anar derivant després de el període d'avaluació d'impacte ambiental. S'ha demanat informació a 25 entitats afectades que el Ministeri ha considerat que estaven afectades i, per tant, a partir d'aquí, a veure quines mesures són les que incorpora l'Estat en les seues actuacions i esperem que, de la manera més ràpidament possible, ja es pugui fer efectiu, se pugui començar el moviment de sorres que, com tots sabem, hauria de protegir una mica més les zones més vulnerables del Delta. Quan a la C12, Salvador ha confirmat que el 10 de gener començaran les obres de la Rotonda de Jesús i que s'estan enllestint el projecte per executar el 2+1 al tram comprès entre Tortosa i Amposta.